el acuerdo naix de la voluntad de la Conselleria de cambiar el modelo de servicios sociales. Per això, com s'ha manifestat per part de tots els participants, n'hi ha que tindre dades, n'hi ha que partir d'una base, quina és la realitat actual i on volem arribar. Per això necessitem un territori, unes polítiques que s'estiguin aplicant ja per a subministrar aquestes dades. Un projecte que engloba a tots els afectats o beneficiats per als serveis socials, tant els polítics com els tècnics com els propis usuaris. Per això necessita un feedback, una alimentació d'aquesta fent-se per a poder després plasmar-ho en un futur marc normatiu. Entonces, la Ribera, ens vam oferir nosaltres també, vam contactar nosaltres de la Conselleria i el delegat del Consell per a esta qüestió i seguida vam obrir les portes. Sabem que també ara va estar per darrere la universitat, o sigui que és un treball multidisciplinar, és un treball que marca una nova època en què compartim i no competim, que és una de les coses que queda clar, és que les administracions hem d'aprofitar els recursos i donar solució a tots els problemes conjuntament, no anar cada un pel seu compte, perquè al final els resultats no són els desitjables, i transmetre'ns tota la informació des de la base, que són els pobles i els que presten serveis socials, fins als intermediaris, al tercer sector, al sector empresarial vinculat. O sigui que diguem que el banc de proves és este, perquè ja se partís d'un territori on els serveis socials, com ha dit Diego, la Societat de l'Alzella va ser una de les pioneres que va ficar en marxa un projecte de serveis socials al principi de la democràcia, i la Ribera té un servei social ben instal·lat en tots els municipis amb equips multidisciplinars que abarquen tota la problemàtica dels serveis socials. Per tant, considerem que nosaltres som el territori idoni per iniciar aquest projecte nou, que acabarà segurament en una nova llei de serveis socials que englobarà totes les aristes i totes les missions que té el món de serveis socials. Sí, això és el punt de partida.